En el marc de la 7a edició de la Fira de l'Economia Social i Solidària, Montornès debat sobre els models de gestió de l'aigua i com fer-ne un ús sostenible. Tot plegat en el context de sequera en el qual encara ens trobem. En aquest programa coneixerem models de gestió pública de municipis com Montornès o Montmeló i també analitzarem la importància que adquireix l'aigua a través de reportatges i entrevistes. Comencem! En aquest programa ens acompanya en Jordi Delgado, regidor de Promoció Econòmica de Montornès. Moltes gràcies per estar avui en aquest programa. Moltes gràcies a vosaltres. Per què s'ha triat l'aigua? Bé, l'aigua s'ha triat per dues raons. La primera és perquè en el context de sequera en la que ens trobem, i aquest any 2024 estem patint conseqüències molt severes, centra una atenció de màxima actualitat, però per l'altra banda, Montornès aquest any fa 10 anys que va remunicipalitzar tota la gestió del servei d'abastament d'aigua. Llavors ens semblava bé que podia ser un bon moment de reflexionar entorn a com ha evolucionat el servei, reflexionar de la condició actual de sequera i de totes les implicacions que això té, i a partir d'aquí també veure com ens creem uns models que siguin més sostenibles en el temps i que centrin sobretot la necessitat imperiosa de que l'aigua és essencial per la vida, per tant, un element estratègic per l'organització social. Doncs anem a conèixer aquest model, en aquest cas de Montornès, que ara feia referència, perquè en aquesta fira s'ha donat a conèixer diversos models de gestió pública de l'aigua. Montornès fa 10 anys que es va integrar en el Consorci per a la Gestió Integral de l'Aigua de Catalunya. I anem ara a conèixer com és aquesta gestió que es fa a través de l'empresa pública Giaxa a Montornès. Montornès fa una gestió pública de l'aigua. Així, l'Ajuntament és el responsable de distribuir l'aigua potable fins a les cases i empreses de la població. És el que defineix com a gestió directa, l'alternativa a delegar el servei a una empresa privada. D'aquesta manera, el municipi és qui té el govern de la xarxa d'abastament, així com de la gestió tècnica i econòmica del servei. A Montornès, aquesta tasca es realitza a través de la Giaxa, empresa de capital 100% públic, propietat del Consorci Integral d'Aigües de Catalunya, entitat també pública, de la qual formen part diversos consistoris com el de Montornès. Intentem donar la màxima transparència als ajuntaments. Al final, ells són participants de l'empresa a través del Consorci i, per tant, tenen veu i vot en poder decidir quin és el tipus d'organització que es vol donar en els serveis. Tenim la necessitat de ser sostenibles amb el medi ambient i, per tant, és un dels objectius també que tenim, i de buscar l'eficiència dels serveis. Tota l'aigua de Montornès procedeix de l'ATL, Aigües Ter Llobregat, i s'emmagatzema en 3 dipòsits, que tenen una capacitat de 16.000 metres cúbics aproximadament. Ben aviat, però, el municipi disposarà d'una nova font de provisió. Hi ha un projecte que està previst d'execució durant els finals del 2025-2026 per poder posar en servei pous municipals que antigament havien abastit el municipi i que van quedar fa molts anys fora de servei. La recuperació d'aquestes captacions, els pous de l'Ametller, suposarà l'aportació de recursos hídrics propis. A nivell ecològic és molt interessant disposar de fonts alternatives d'aigua. En el context actual de sequera són fonts que ara mateix estan fora de servei i que permetria reduir-nos el consum que fem a ATL. Això li dona al municipi una altra font d'abastament que estratègicament pot interessar i allibera part del recurs d'ATL per a altres usos, a altres municipis, altres entitats, etc. En la mateixa línia es treballa per l'eficiència de les xarxes que distribueixen l'aigua des dels dipòsits fins als domicilis, reduint els punts on es detecten pèrdues. Actualment, una de les feines que fem més intensivament és la recerca de fuites per intentar millorar el rendiment del servei municipal. Això es fa mitjançant diferents accions. Una de les més representatives és col·locar els correladors a diferents punts de la xarxa que ens permetin escoltar fuites que d'altra manera no seríem capaços de detectar, ja que normalment són fuites que van al clavegram i que no es visualitzen al carrer. Els correladors són aquells dispositius que, mitjançant sensors, produeixen un senyal acústic que permet als tècnics seguir la pista de fuites, que d'altra manera serien difícils de localitzar. Una altra actuació que es fa per la millora del rendiment és
la sectorització de la xarxa. És més fàcil detectar problemes de fuites quan treballes en un sector més petit. Es treballa amb el control dels cabals nocturns. Quan hi ha un cabal nocturn que se't dispara, és una sospita clara de que pot ser que hi hagi algun tipus de fuita, algun tipus d'escapament, algun tipus de consum no controlat. A més, Montornès té planificada la renovació anual d'una part de la xarxa antiga. Aquest any, per exemple, ha canviat les canonades d'oralitat del carrer Francesc Macià. De pràcticament 86 quilòmetres de xarxa, resten 11 quilòmetres de fibrociment per substituir. El servei de l'aigua és un servei que necessita d'inversions i a vegades el cost del servei es limita únicament a la gestió del dia a dia, a la despesa corrent. Nosaltres el que intentem és que hi hagi unes tarifes que siguin suficientment adequades econòmicament per poder gestionar inversions en el municipi, perquè al final, a llarg termini, és un retorn qualitatiu al servei. Segons l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública, fixant-se en dades de l'Observatori de Preus de l'Agència Catalana de l'Aigua, l'aigua gestionada per empreses privades té un cost un 23% superior a fer-ho de manera pública. Parlar de si un servei amb gestió directa pot ser més econòmic que un servei amb concessió, s'hauria d'analitzar cada un dels serveis perquè hi ha particularitats. La nostra idea és que hi hagi aquest import per poder fer inversions i, per tant, defugim una miqueta de pensar que un servei a través de gestió directa té un cost més econòmic que un altre, perquè al final el que intentem és que hi hagi una transparència i que hi hagi unes inversions a llarg termini per millorar, perquè hi hagi un retorn de cara a les instal·lacions i a la ciutadania. El pressupost de la gestió de l'aigua a Montornès és d'1,5 milions d'euros. Gairebé la meitat es dedica a la compra de l'aigua potable a Aigües Ter Llobregat, el 10% es dedica a inversió i la resta serveix per fer front a la despesa corrent, que inclou treballadors i manteniment de les instal·lacions. Tot el finançament del servei prové de la facturació que es cobra als abonats. A través d'aquest reportatge hem conegut més detalls d'aquesta gestió pública que té Montornès amb l'abastiment d'aigua en el municipi. D'aquests 10 anys que comentàvem, quina valoració se'n fa? Doncs com a govern municipal, i jo que tinc aquesta trajectòria des de l'any 2014 cap aquí, fem una valoració molt positiva. Jo diria que el que hem fet és una capbussada dintre de tota la gestió de l'aigua, que per nosaltres, com a govern primerenc en el 2011, però també per l'estructura del municipi, ens ha permès conèixer un servei a fons que no coneixíem. És una qüestió essencial, com deia abans, per la vida, per tant, l'abastament, que a casa nostra encenem, obrim l'aixeta i hi hagi aigua i arribi amb la qualitat, amb la pressió adequada, és un element fonamental per l'organització de la nostra dia a dia. I amb aquest procés, nosaltres, amb aquesta coneixença de la instal·lació, arqueta per arqueta, quilòmetre per quilòmetre de xarxa, entenent tots els pros i contres que teníem en el moment en què vam assumir aquesta gestió, hem pogut planificar, i aquesta planificació, que és anual, com es deia en el reportatge, continguda en un pla de tarifes, permet que puguem fer tota la inversió requerida sense posar per endavant un marge, un percentatge de benefici o una situació d'equilibri econòmic en funció d'una repartició de beneficis. En aquest cas, és un servei públic, per tant, l'Ajuntament i mitjançant les tarifes, els abonats i les abonades el que fan és cobrir aquesta previsió, que es planifica a mig i a llarg termini. Hi ha un pla director, és una de les coses que hem fet en aquest temps, que ens ha previst de dir la situació de la instal·lació és així i la volem evolucionar fins a aquest punt. Una de les estratègies és reduir fuites, que és un element molt cabdal ara amb la situació de sequera, i per tant augmentar el rendiment d'aquesta xarxa, no perdre aigua, però per altra banda la substitució de fibrociment, o ha sigut, per exemple, la posada en marxa de dipòsits o estructures que amb les urbanitzacions dels polígons industrials havien quedat a mig desenvolupar. Per tant, hem posat ordre en aquest servei i el que més destaquem també és que tenim una plena governança d'aquest servei, una governança de control democràtic i un retiment de comptes, que jo crec que això genera un consens en tot l'espectre polític de Montornès, que aquest retiment de comptes és clar, és molt didàctic, la Fina i l'equip de Congiac ens ho expliquen cada any amb el tancament de l'explotació i ens plantegen els pros i contres de cara a la gestió de l'any següent i planifiquem. Per tant, estem molt satisfets i creiem que amb el Congiac hem trobat una infraestructura
de compartició de serveis que ens permet la garantia de prestar aquest servei amb la qualitat que mereixen els veïns i les veïnes. Quan deia tota aquesta informació, significa que hi ha més transparència, que pot donar més transparència a la ciutadania d'aquest funcionament d'aquest servei municipal? Sí, perquè al final tot això forma part d'un expedient administratiu, per tant se'n pot donar compte d'aquesta informació i es poden publicar. De fet, el CONGIAC com a consorci públic està obligat a ser auditat i a fer la seva transparència com a propi portal, però nosaltres com a Ajuntament disposem de tota la informació, de tots els tancaments, dels ets i uts. Per tant, a la nostra factura nosaltres podem explicar a cada veí i veïna què és el que conté, no només el seu consum per l'aigua que es compra a Tella, sinó una part d'això és el personal, que són tants operaris, una administrativa, l'oficina virtual 24 hores, 365 dies, i podem explicar-ho absolutament tot. Per tant, potser sí que el que ens manca és generar un portal didàctic que potser en el context de sequera serà important treballar-ho per poder donar aquesta informació de forma planera. Creiem que la factura és bastant detallada, però sempre es pot ampliar, no? Anem a parlar d'altres municipis que tenim també en el territori, per conèixer en aquest cas com és el seu model. I precisament Montmeló des de fa 70 anys gestiona directament el servei de subministrament de l'aigua. És un dels pocs municipis a la comarca que té aquest model municipal. En aquesta fira, Montmeló ha estat un dels municipis que ha participat en les xerrades per explicar en què consisteix el seu model de gestió pública de l'aigua. A Montmeló, l'aigua que arriba als habitatges, als comerços i a les empreses, entre altres sectors, és de gestió municipal. L'Ajuntament de Montmeló gestiona el servei des de l'any 1957. Una de les inversions que es fa és la substitució de les canonades en alguns carrers del municipi. També s'ha digitalitzat el servei de l'abastament de l'aigua en el municipi. Això permet detectar qualsevol incidència en el moment. Per fer arribar el subministrament de l'aigua a la població, Montmeló disposa de 2 dipòsits. Un és aquest, ubicat en el Turó de la Bandera, que l'any 2015 es va posar en funcionament. La seva capacitat és de 1.500 metres cúbics. Nosaltres gestionem tot el rebut, tot el padró d'aigua, aprovem les tarifes anuals, ho fem absolutament tot i tractem directament amb la ciutadania. Tenim una xarxa que està completament digitalitzada, tenim modelitzada, amb gestió telecomandada, a través del mòbil podem obrir i tancar vàlvules, controlar el dipòsit si hi ha molt, les qualitats, o sigui, tenim tot. Cada dia a les 8 del matí tenim un report amb totes les variables que són importants, de pressió, cabal, qualitat, turbidesa, tot. Aquest model municipal de gestió ha convertit Montmeló en un referent en el territori, on altres municipis s'han interessat en el seu funcionament. Molts ajuntaments de Catalunya, moltíssims, podria dir ni 10 ni 20, però potser 30 o 40, ens han vingut a veure per veure com ho gestionàvem nosaltres i com era el dia a dia, des de la creació d'un padró, com gestiones un rebut, què fas amb el cas d'impagats, com els gestiones. Tot això i nosaltres hem explicat la nostra experiència, hem compartit coneixements, de quina manera, quins programes fem servir, com te la gestionem i tot això. Un model de gestió que construeix sinergies amb altres municipis, com per exemple mancomunar un dels 2 dipòsits amb Montornès o establir relacions amb altres administracions. Doncs com és això de mancomunar? Perquè en aquest cas tenies aquest dipòsit, en aquest cas del Turó de les Tres Creus, però en altres municipis també aquesta mancomunació. Sí, al final el límit territorial que es marca, al final entre Montornès i Montmeló, entre Montornès i Martorelles, tenim nexes de connexió, i això fa molt fàcil, a vegades, des de la gestió que fa a Montmeló directament amb l'Ajuntament o Montornès a través del CONGIAC, que els equips tècnics tinguin una comunicació fluida i permetin que quan hi ha intervencions de via pública, per exemple, segurament hi ha part del subministrament que passa per Montornès, una altra passa per Montmeló, i per tant això genera una situació de màxima eficiència a l'hora de fer intervencions. El fet que compartim també inclús dipòsits, com és el dipòsit de les Tres Creus, això ja és una qüestió més estratègica d'Aigües Ter Llobregat, però que sí que el que ens fa és que una part important de la població de Montornès i de Montmeló s'alimenta d'allà mateix. Per tant, ja hi ha infraestructures planificades a nivell de país que ja són així i, per tant, la resta no té sentit que les coses es tallin. Aquesta relació Montmeló-Montornès o Montornès-Granollers ha de ser d'aquesta manera perquè hem de garantir el servei.
De fet, Montmeló ha participat en aquesta fira, en aquestes xerrades, conferències, per tant, la fira també és un espai per compartir experiències, informar-se. Sí, de fet, amb la jornada central d'aquesta fira hem repetit un format que ja havíem fet al mandat anterior i Montmeló sempre el tenim molt en compte perquè creiem que és un model d'èxit, un model que també comparteix serveis però en lo intern, és a dir, la seva brigada, la seva administrativa, és compartit amb altres serveis del propi municipi i això també els dona amb ells un nivell d'eficiència. Per tant, és un model que és el que està en joc aquí, no? Sobre la gestió privada o pública és una gestió de diferències de model i dintre de la pública doncs, n'hi ha diferents, com s'han explorat en aquesta fira. Doncs seguim coneixent altres models d'altres municipis i anem a conèixer quin és el sistema de gestió de l'aigua de l'Ajuntament de Martorelles. De fet, l'equip de govern ha impulsat diferents actuacions i inversions per a la millora del subministrament de la xarxa de l'aigua en tot el terme municipal. La xarxa d'abastiment d'aigua a Martorelles és molt antiga, té més de 40 anys i en alguns punts pot arribar als 60. Per això, l'Ajuntament té previst fer un seguit d'inversions com la renovació de canonades que començarà en el barri de Carrencà de cara a principis de l'any que ve. I això porta que en els propers mesos, i per tant no ens allargarem més d'un any, per tant segurament en mig any, hi haurà un nou model de gestió de l'aigua on que volem que hi hagi molt més decisió del govern a la presa de decisions des de l'Ajuntament i per tant no sigui 100%, no sigui privat com és ara la gestió i volem caminar cap a un model més públic i de més control de la gestió de l'aigua des de l'Ajuntament. Actualment la gestió i el manteniment es fa a través d'ACBAR. L'Ajuntament de Martorelles, però, té damunt la taula estudiar quin és el millor model de gestió de l'abastiment de l'aigua. Actualment s'està analitzant diferents models de gestió que hi ha en el territori. En aquest cas, en Martorelles també teniu mancomunat el servei de l'aigua en algun punt, no? Sí, al polígon industrial de Can Fanosa, doncs allà tenim un dipòsit que durant aquests 10 anys hem posat en marxa part de l'estació de bombament que ha generat una millora de pressió similar al que abans estava parlant l'alcalde de Martorelles i és aquesta continuïtat de la trama urbana. Ens passa en Martorelles perquè és que tenim indústries que són inclús indústries que estan partides en el terme municipal, per tant hem de poder cobrir aquesta necessitat. O ens passa també amb Vallromanes que els hi subministrem aigua en una part d'un barri perquè estan més propers a la nostra instal·lació que no a les pròpies instal·lacions. A vegades la geografia del terreny i de la instal·lació que tenen fa que aquestes coses hi siguin i per tant Montornès en aquest cas ha d'actuar com a bon veí dels municipis que té a la vora i recíprocament, no? En el reportatge, l'alcalde de Martorelles comentava que damunt la taula hi ha els diferents models de gestió perquè estan estudiant, perquè de fet a molts municipis han finalitzat o estan a punt de finalitzar els contractes de servei amb empreses privades. Llavors, Montornès s'ha convertit en un exemple de consulta d'informació per a altres municipis amb el seu model de gestió? Montornès, en els primers 3-4 anys de la municipalització del servei, ens vam recórrer bastants punts de Catalunya explicant el procés de remunicipalització que havíem tingut, no només per tota l'explicació de la incertesa que s'afronta en fer un canvi de gestió sortint d'una gestió que estigui privatitzada o licitada, sinó per com és tot aquest procés de transició i de posada en marxa. El CONGIAC, el model que nosaltres representem, té una fortalesa i és que ja hi ha una estructura, el propi consorci ja té uns òrgans de funcionament, té GIACSA, que és l'empresa pública associada al consorci, i 41 treballadors i treballadores que estan amb tota la coneixença de posar en marxa un servei. En les planificacions que fa CONGIAC, ara arribaran nous municipis, en un plaç d'entre 9 mesos, 10 mesos, un municipi pot passar de no tenir el servei dins del CONGIAC a tenir el 100% del servei. No? Això és perquè també hi ha, com que és un organisme públic, es regeix també pels contractes públics, pels temps de publicació, etc. Per tant, hi ha tota una part de tramitació administrativa que és complexa, però que el CONGIAC està amb el múscul administratiu que ho permet fer. Models de gestió pública n'hi ha varis. Terrassa va optar per crear una empresa pública, de capital públic, associada a l'Ajuntament, o en aquest cas Montmeló ho té interioritzat en la gestió del dia a dia, com Montornès té la gestió de l'enllumenat públic o té la gestió de la brigada que fa manteniments de carrer. Al final és una aposta de model, però una aposta clara
per blindar, diguéssim, que l'aigua no ha de ser un bé de mercat, sinó que ha de ser un bé de consum per la vida. I per tant, que tot això, sobretot perquè en els contextos de sequera, jo penso, és una opinió potser més personal, però és un element de discussió i de que en altres zones del món és un element de guerra, de conflicte, no? I aquí estem en una sort que seguim obrint l'aixeta i tenim aigua, no? Doncs per conèixer en aquest cas aquest consorci amb més detall, nosaltres hem volgut conèixer més detalls d'aquest consorci de la gestió integral de l'aigua a Catalunya, CONGIAC, i per conèixer aquests detalls i què significa pel municipi formar-hi part, hem entrevistat el president, en José Montero. Ens trobem al Parc Els Castanyers de Montornès i volem entrevistar el que és l'alcalde del municipi, també president del Consorci per a la Gestió Integral d'Aigües de Catalunya, en José Montero. Gràcies per atendre'ns per aquesta entrevista. És un plaer, moltes gràcies a vosaltres. De fet, el que volem començar és que ens expliqui una mica en què consisteix aquest consorci. Quina és la seva filosofia? El Consorci agrupa diferents municipis de tota Catalunya, al voltant d'una quinzena, i el que fem és una gestió conjunta d'un servei tan bàsic com el subministrament d'aigua. I ho fem a través d'una empresa pública, 100%, que és IACSA, i que ofereix un absolut control d'aquest servei, la transparència de la gestió i molta qualitat de tot l'abastament i el subministrament de l'aigua. De fet, en aquest cas, són diferents municipis que integren una quinzena de municipis, però com es treballa conjuntament amb aquest consorci amb els municipis? Bueno, cada municipi té el seu servei, per tant, l'oferiment que fa el Consorci d'aquesta gestió compartida, diguéssim que no sobrecarrega cadascun dels serveis. Per tant, cada ajuntament té la tranquil·litat que tant les despeses com la gestió del seu servei s'emmarca específicament en aquell municipi. No? Però tenim les avantatges d'aquesta gestió compartida que permet les economies d'escala, diguéssim, respecte, per exemple, als materials, amb les inversions, també el personal, perquè la proximitat d'alguns nuclis de municipis permet que personal davant d'una avaria, d'una urgència, puguin atendre amb aquests municipis que estan a prop. Per tant, tenim tot l'avantatge d'aquesta gestió compartida i a la vegada l'especificitat del servei particular de cadascú. Gestió compartida, treball municipal, cooperativisme, són potser paraules que formen part d'aquest consorci, d'aquesta filosofia? Clar, el Consorci té una llarga trajectòria que el van iniciar ajuntaments mitjans que tenen companyia pròpia, els grans ajuntaments, com Mataró, Reus, el Prat, i en aquell moment pretenia una coordinació més aviat tècnica, no? entre empreses d'aigua. No? Va ser a partir de la incorporació de municipis més petits com el nostre, que no disposem d'una empresa específica, que es va començar a redimensionar en l'empresa pròpia del Consorci, que és IACSA, i aquí jo crec que s'aprofundeix aquesta idea de col·laboració i de cooperació. En aquests moments, aquells ajuntaments grans que tenien empresa ja no hi són, i els que quedem, que som aquests 15 de tamany mitjà i petit, tots fem la gestió a través d'una única empresa que és IACSA i per tant així col·laborem i unifiquem aquesta gestió. Per tant, quins municipis podrien entrar o podien optar a entrar a formar part d'aquest consorci? Bueno, el procés d'ampliació és continu. De fet, ara hi ha diversos municipis en diferents entorns de Catalunya que estan en procés, per tant, han de primer aprovar tota una sèrie de documentació i tenim diversos que estan allà, per tant, estem oberts. De fet, entre el mandat anterior i aquest que estem, al voltant del 50-60% dels municipis de Catalunya finalitzen la seva contractació a la gestió que tenen, alguns amb empreses privades, i això està, diguéssim, estimulant a que ens consultin i que nosaltres els hi podem oferir aquesta idea de la col·laboració i sobretot la garantia de bon servei, de transparència, de control, com us deia, i estem tenint molt èxit per entendre'ns. Evidentment tenim una dimensió i no podem abarcar molt, però aquesta garantia de servei públic jo crec que s'està estenent, també perquè hi ha l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública, de la que Montornès i el Consorci també col·laborem, i s'està estenent aquesta cultura, que els serveis públics han de tenir una gestió pública que permeti garantir un servei essencial i evitar el negoci que fan empreses privades amb un servei tan important. Per tant, ara quins serien els objectius o els projectes que estan treballant des del Consorci? Bueno, un objectiu molt important és millorar la xarxa i, per tant, consolidar les millores de rendiment de la nostra xarxa. No? A Montornès mateix tenim al voltant d'un 84%. Això vol dir que espera encara un 16%, però hi ha municipis a Catalunya que tenen el 40% o més. No? Per tant, nosaltres, amb objectiu prioritari, amb aquesta millora, i això vol dir inversió permanent, cada municipi, en el seu abastament, els hi emplacem a que reservin tota una sèrie de recursos, un percentatge del cobrament que fan amb
la taxa a la ciutadania per poder invertir permanentment, que aquesta és la fórmula, diguéssim, per garantir la millora de la xarxa. Per tant, aquest servei, aquest objectiu seria el principal per nosaltres, no? I els municipis de Congia i aquests anteriors grans són dels primers de Catalunya amb aquest rendiment, no? Per tant, això ho volem fer. Ara també estem amb avenços, diguéssim, des d'un punt de vista tecnològic i, per tant, una tasca important seria la detecció de fuites i amb suports també de Diputació i noves millores tecnològiques ens ha de permetre instal·lar tota una sèrie de recursos amb la xarxa per millorar aquesta detecció. Per tant, tota la digitalització, també pel telecontrol del consum, és un dels reptes, no? Venen canvis tecnològics i nosaltres els hem d'aprofitar pels serveis. Ara em comentaves, parlàvem de Montornès, no? Que és un dels municipis del territori que perd menys aigua de la xarxa. Com s'ha fet en el municipi, perquè sou també un dels pocs municipis, no, en aquest cas, que no malbarateu l'aigua o no hi ha poques fuites? Sí, nosaltres vam començar el servei precisament ara fa 10 anys, no? Estem de celebració i des d'aquell primer moment van destinar un percentatge important, com us deia, a la inversió anual de millores i reposicions de la xarxa, no? En aquell moment teníem un rendiment molt més baix i aquests 10 anys ens han permès millorar la nostra xarxa, detectar fuites, recuperar-les i per això estem ara en aquests índexs de rendiment i la nostra aspiració és que continuem millorant. Jo crec que en el context de sequera que estem i en aquest debat públic que s'ha fet sobre la responsabilitat que tenim els ajuntaments, però també la ciutadania a l'hora de diguéssim, estalviar aigua, els municipis que hem fet bona gestió i que hem pogut garantir aquests rendiments, jo crec que podem treure pit i demostrar que una bona gestió pot millorar aquest consum. Suposo que ara a Montornès també la mirada està fixada en com les mesures, no, per evitar el malgastament de l'aigua, amb la sequera, amb les poques pluges, no? I com també deia, no, en aquest cas, no, quins altres sistemes des que estan al Consorci s'han notat en el municipi? Sí, hi ha una clau important que és la ciutadania, no? Quan hem fet les campanyes de la mà també de l'Agència Catalana de l'Aigua, però també de la sensibilització per la situació de sequera, la resposta ha sigut immediata i per tant hem percebut i hem notat una disminució del consum de la ciutadania. Això vol dir que és una resposta positiva, no? Per tant, la gent ja té aquest hàbit i per tant anem en el bon camí. Però jo crec que després l'administració i les empreses públiques hem de correspondre a aquest esforç que fa la ciutadania i millorar la xarxa, amb això que dèiem de les millores tecnològiques i a la millora dels rendiments, perquè aquí estaria una de les claus. Jo crec que aquest és un repte de país i per tant hem d'assenyalar de manera transparent quins municipis ho fan bé i quina gestió fan i posar mans a l'obra per fer-ho, perquè si no hi ha com una certa desigualtat, no? I això la ciutadania no ho entén, no? Que si vius en un municipi en què tu fas esforços, el teu ajuntament també ho fa, però potser tu en un altre municipi estàs fent l'esforç i resulta que el teu ajuntament no està complint i s'estan malbaratant molts recursos d'aigua que són importants. No? Ara comentava, de fet fa 10 anys que va entrar a Montornès en aquest consorci per la gestió integral d'aigües de Catalunya. Quina és aquesta tasca? Com es va voler entrar i per què? En aquell moment nosaltres, com tants municipis, ens trobàvem al final de la concessió improrrogable del servei que teníem en aquell moment. Era una empresa familiar, però una empresa privada, i vam fer les consultes, i aquí va ser quan vam conèixer el consorci, que és precisament la feina que jo estic fent ara com a president en aquells moments, perquè és permanent, no? de fer conèixer la nostra feina. En aquell moment ho vam comprendre, ho vam descobrir i vam identificar que era una possibilitat. Ens van fer un estudi de la nostra situació, tant contractual com de la xarxa, i vam prendre la decisió d'apostar per la gestió pública, com també hem fet, com deia, amb les aigües residuals, però també, per exemple, amb els residus, i jo crec que és una de les claus de l'evolució de l'administració, dels ajuntaments, no? La gestió pública per garantir els serveis fonamentals. De fet, també fa un any que n'és el president d'aquest consorci. Quina és la tasca i també la valoració que es fa? Això va ser una mica circumstancial, en aquell moment de canvis de la presència dels ajuntaments, perquè la normativa estableix que ha de ser el municipi més gran, diguéssim, en tamany, amb la marxa dels ajuntaments com el Prat, 60.000 habitants, Mataró, 120.000, va tocar que fos a Montornès. També és cert que jo estava molt implicat des del principi i per tant vaig entomar aquesta responsabilitat també amb bona disposició i amb convenciment, perquè crec que hem après molt del que és la gestió pública i de la seva importància i que puguem defensar aquest consorci, tirar-lo endavant i fer bona feina. De fet, també ara fa 10 anys que van entrar. Quin balanç, quins d'aquests 10 anys pel municipi ha significat entrar al consorci per la gestió integral d'aigües de Catalunya?
És molt positiu per tot això que us deia d'aquesta millora de la xarxa, però jo crec que és molt important que la gent entengui que els serveis han de ser absolutament transparents. Per tant, nosaltres anualment podem saber exactament a l'euro els diners que invertim en aquest servei, que és la compra de l'aigua, les despeses de personal, de material, tota aquesta reposició i inversions que fem, i que això ho pugui conèixer la ciutadania i que nosaltres puguem prendre les decisions. Per tant, el control dels serveis públics és molt important i aquesta és precisament una característica de la gestió pública, no? A part de, com deia, de la qualitat, tot el servei que tenim, telecontrol, suport d'altres municipis. Per tant, jo crec que a Montornès la satisfacció és plena i valorem que és un gran encert i per això estem treballant perquè més municipis s'incorporin. De fet, és com Montornès l'exemple, no?, de com es treballa, no?, en aquest cas amb transparència, ara com comentava, no?, per altres municipis del territori. Sí, de fet tenim converses també amb municipis del Vallès Oriental perquè diguéssim que el consorci que està repartit per tota Catalunya sí que requereix que en un entorn hi hagi una certa agrupació de municipis per poder garantir la col·laboració entre ells, no? Per tant, si fossin tots molt dispersos no seria fàcil i a vegades tot i així és complex, no? Però tenim un grup de municipis al Pirineu, tenim també el Baix Penedès i ara al Vallès Oriental ja comencem a ser uns quants. La idea és que això es vagi estenent, com us deia, perquè defensem aquesta gestió, però també molt important de que la col·laboració entre municipis també permet aquestes economies d'escales i aquesta col·laboració i per tant és molt millor per a un municipi de 5, 6.000, 7.000, 15.000 habitants. Segurament no podria fer-ho sol alguna d'aquestes gestions i de manera consorciada i col·laborativa sí que es pot garantir. Per tant, és molt important aquesta idea de col·laboració, que és de fet el que estem discutint aquests dies a les jornades d'Economia Social i Solidària. Doncs, José Montero, moltes gràcies per explicar-nos molts més detalls d'aquest consorci, de que fa ja 10 anys que forma part al municipi de Montornès i també d'aquesta presidència que ocupa des de fa ja un any del Consorci per la Gestió Integral d'Aigües de Catalunya. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Formar part d'aquest consorci, en aquest cas pel municipi de Montornès, ha donat resposta a les necessitats del municipi i també afrontar els reptes de futur? Com sortia en el reportatge, la satisfacció és molt elevada, no només per coses concretes de millora de la prestació del servei respecte a la gestió anterior, que hi ha coses concretes, hi ha cases que tenen millor pressió, per exemple, hi ha un altre aspecte, que és que hem pogut mantenir la tarifa de l'aigua i, per tant, generar un procés d'inversió contínua i de treball, de manteniment i de seguiment del contracte, de l'explotació, vull dir, amb uns costos continguts, no? Però igualment ens ha ensenyat una cosa que crec que és una de les coses que més ens ha portat tot el funcionament del Consorci i de la gestió del propi Consorci, com ells entenen l'estructura tarifària, com entenen també la proposta de com s'ha d'organitzar un servei, que és que la gestió de l'aigua ens està obrint, o ens ha obert la manera de com fer-ho amb altres serveis al municipi. Una situació similar ha passat amb el Consorci de Gestió de Residus del Vallès Oriental, que té una composició similar de consorci i empresa pública, en el qual Montornès ara està en procés de tornar-hi a fer un servei complet, i també té una estructura similar, per tant, un procés d'inversió contínua, un correcte monitorització i control a partir de digitalització i un procés de transparència absolut per poder donar resposta a la necessitat de la ciutadania quan és d'informació o quan és inclús de poder millorar el servei de cara als reptes de futur. Creiem que amb el procés del context de sequera estem preparats per afrontar reptes de recuperació d'aigua. De fet, ho hem fet a la zona esportiva per les piscines d'estiu, que nosaltres, en el context de sequera d'aquest any, estàvem intranquils pel que podia passar, però sabíem que la instal·lació i la inversió que havíem fet donaria resposta a poder garantir que l'aigua d'aquelles piscines sortís dels pous tractada i potabilitzada amb els paràmetres adients perquè les piscines poguessin omplir. Evidentment, si la Generalitat no hagués donat llum verda a l'ompliment de piscines, no ho haguéssim pogut fer, però estàvem en millors condicions de no haver tingut aquesta instal·lació. O ara amb els pous de l'Ametller, segurament estarem en unes millors condicions per tenir reserves pròpies. Per tant, estem en aquesta orientació. Hem millorat l'eficiència de la instal·lació, però encara tenim marge. Per tant, els reptes de present, però de futur, segueixen passant per aquesta millora contínua del servei. I crec que això és una de les coses de millor llegat, diguéssim, d'aquest procés de 10 anys.
Doncs Jordi Delgado, regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Montornès, i també per explicar aquesta estona una mica aquesta 7a edició de la Fira de l'Economia Social i Solidària de Montornès, i també de conscienciar de la importància de l'aigua i donar a conèixer els diferents models de gestió que tenim al territori. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la invitació. Nosaltres acabem. Gràcies per la seva atenció i fins aviat.